Este ja com se diu, Pepe? Cova negra. La cova negra. És el pitjor puesto que ha pujat de moment. Bueno, este el Mondúber, que queda més alt. Hòstia. Sí. Lo que pasa que si te asomes per ahí en Foratis, lo que no es veu hasta la carretera de Sueca. Està molt núvol. Si per aquell poble la recta és tan gran Sueca. No veus? No veu res.